dames i cavallers, militars o paisans, capellans, bisbes o frares, nobles o plebeus, nens, adults o avis, jo us saludo. Bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. València, al segle XVI, és una ciutat alegre i despreocupada. Mentre la majoria d'espanyols no pensen en altra cosa que no sigui l'or de les Amèriques, aquí ens preocupem només de cantar, riure, ballar, estimar i divertir-nos. No està malament, oi? Però perdoneu, no sé si us he saludat. Bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. Em dic Joan Timoneda, llibre d'impressor i editor. També un quadern tinc un taller de pells, però sóc més que res, escriptor. Faig grans comèdies i drames, rodolins i novel·les d'amor. Tinc molta fama per tota la ciutat, és com si visqués a la cort. El cavalleu és el lloc on vivim. Aquí mengem, treballem i dormim. Jo soc una baixesa, Anna, la meva nebodeta, i aquests són els seus fills. Segona desada, ja us haureu fixat en aquesta lluna de Vidal. I tenint en compte que som a València, els més desperts, veient la fila que fem, ja deuen estar pensant: ui, aquesta gent fa la lluna de València. Però potser no s'ha de contestar la lluna de València. Us ho explicareu. Ei, tu, què fas a la lluna? Que no veu que estàs a dormir. La nostra lluna és una serpent i el sol és molt divertit. Tot això ja ho hem dit. Ara parlàvem de que doble sentit. Que afecta a València la paraula de dormir. Què vol dir? Passa aquí, escolta aquí. Què vol dir? Això deixeu-me a mi, no sé si ho entendré. Per què no ho has de dir? Doncs què vol dir? La lluna de València! Suposo que ja aneu agafant el sentit, oi? No? Encara no? Sembla que encara veig algunes caques despistades. No pugui que està fent informe. Sempre hi ha qui ve despistat. De nit, quan aixecaven les portes de les muralles, els viatgers endarrerits havien d'esperar l'arribada del nou dia al ras, a mercè del fred, la calor i els factures. O les alarriades. Ja sabeu que a València plou poc, però quan plou massa. Aquesta gent no té el lloc on passar la nit. Dormir tot sol hauria d'anar prohibit. Passa aquí, poseu per escrit. A mi que ho quedi, us vaig a defendir. De manera que algú va decidir muntar una font dels afores i va dir-ne la lluna i fer-hi negoci nit rere nit. Agafeu el sentit. Bona nit. Molt bona, Bona nit. molt bona, Bona nit. que ja ho hem dit. La lluna de València. La lluna de València. I males llengües asseguraven que unes damiseles descarades i complaents s'oferien a aquests viatgers endarrerits. Hola, què fas a València? Vinc a fer gestions a la cort. Vostra companyia, fins on passar la nit, has vingut al lloc de la mort. Tal com m'ho han explicat, us ho explico. Si mai veniu a València, visqueu perquè plou al vent. La nostra lluna no brilla pels distrets, brilla pels que estan ben després. Si mai
Santa de Sang. I tota la casa es prepara per representar una obra de teatre al Palau de la Virreina, a la qual assistiran la senyora i tota la seva cort. Precisament fa uns moments acabo de llegir a la meva família els últims versos de l'obra. Espero que li hagin agradat a la meva dona, perquè, com veureu, és qui mana en aquesta casa. Ai, poca vergonya! A casa meva no representarà una indecència com aquesta! No siguis beneita! Oh, això seràs tu! No us ho meu mare! Les faldilles, però que no us en doneu vergonya, noia? I tu? A mi? M'agradaria ensenyar les cames perquè les tinc boniques. D'aquestes pobres innocents amb les porqueries que escrius que et peguen. Ets una inculta i una analfabeta. Jo? Sí. No estàs al corrent de les modes que ens arriben del món? Però de quin món em parles? Si no t'has mogut mai de València. Si València no forma part del món, D'aquest no, gràcies a Déu. és que nascut al Patrastre i al Bocatge. Jo no els conec, els teus amics de la taverna. No creu, no puc fer d'aquesta dona. Del riu! Del riu! Que ja no te'n recordes? Del riu. Jo treballava d'aprenenta de bugadera i et donaves a buscar i com per adobar les pells. I de passada, a veure si em podies donar una miradeta a les butxes quan m'ajubies. Que sempre has estat un poc a vergonya, tu. Doncs no era pas l'únic que anava pel riu per veure les cames. Tu bé que t'estiaves perquè te seguessin les faldilles i te les veies tothom. Ara el carro us en Timoneda, que honradesa a la filla de la meva mare no la guanya ningú. I vosaltres què feu aquí parats? Vinga, tothom a treballar! No us apurismeu, tieta. Ai, tu també hauries de ser tan honrada com jo. Fins que et casis amb un home de bé. I tingueu molts fills. A mi no m'agraden els nens. Tu faràs el que et manin. I si et diuen que et casis, a casar-te. I si et diuen que has de parir fills, doncs tu a parir i a callar. Per això tens raó la teva tu. Nosaltres som d'una família difícil, però gràcies al nostre esforç i a la generositat de la senyora Virreina tenim la millor clientela de la ciutat. Fins i tot és possible que el teu oncle nomenis membre de la confraria de la Santa Sang. Oh! Podràs triar qui vulguis, Festes, pàtica, pica... De debò que es trobeu bonica. Tens raó que saps. Això pregunta-ho a això. Què passa aquí? Aquí no em cansa una joveneta, és la seva decència i la seva honestedat. Ara sí que m'heu pogut tieta. Pobre de tu que facis cap bestiesa perquè te'n recordaràs de mi, entesos? Però quan érem joves, que lluïeu les vostres formes del riu. No em permeteu que vagi a rentar i I quan assagirem la nova obra de l'Uc? Mai! Però quines coses que tenies a veure, per l'amor de Déu. La senyora Virreina espera com cada any una bona representació per les festes. Senyora Virreina és una immoral, com tu. I a més és estrangera. Però no, Sí, home, sí, a veure, on ha nascut? Aquí no, oi? No, ni se sap. Doncs si és estrangera, només pensa en fer festes, menjar, beure i divertir-se. Mentre el poble passa gana i ha d'empenyorar fins la camisa per pagar-li els capritxets. això no és veritat. Ah, no? Això no te'n recordes de la terrible repressió dels llauradors de les Germanies quan van negar-se a pagar els seus tributs exagerats? Això va passar fa molt de temps, ja tothom se n'ha oblidat. Només els morts ho han oblidat, pare, us ho asseguro. I diuen que ha tingut 3 marits? Sí, però l'un darrere de l'altre. Mira, meu, quan una dona ha assaborit 3 melons diferents, és molt difícil que no desitgi tastar el melonàs sencer. Ai, filla! La Virreina és la nostra senyora perquè... Què? Perquè així ho ha volgut Déu. Oh, clar, perquè els senyors són senyorissims. Els bisbes sants i els virreis perfectes. I els altres xais innocents que només hem vingut al món perquè ens esquilin. Bé, Doncs jo crec que els diners són bons vinguin d'on vinguin. Sempre estaré d'acord amb vos, pare. No és això el que vull de tu, fill. El que vull és que estiguis d'acord amb tu mateix. I vos, pare, ho esteu? Us sentiu satisfet de rebre de genolls el que els vingui de gust donar-vos com el món? Vicent, jo us crec que publico un nom. Ningú mai li ha posat entre mans ni a la meva fantasia ni al meu art. I no creieu que algun dia voldran cobrar aquesta generositat dictant-vos el que hàgiu d'escriure per afavorir els seus interessos? Fins ara coincideixen amb el meu. Oh, però quan no sigui així. Aleshores ens tornarem a fer la pregunta. Tu, corre! a la nova obra de l'oncle vull fer el paper principal i que tots els homes s'enamorin de mi.
ruïna, com les donzelles de Cents. Treu-te del cap, això del teatre. Per què, tieta? Perquè la meva germana no va confiar la seva filla abans de morir, perquè anés enamorar dels homes damunt d'un escenari. Doncs jo trobo que això de l'amor està molt bé. Sí, molt bé. Però l'amor només és per un. Per un! I per tota la vida. Per quin avorriment. Doncs t'aguantes, com jo i totes les dones d'aquest regne. Vinga, ja tothom a treballar. Tu a escriure, tu a classificar llibres. Nen, tu a les teves pells. Les noies a escombrar i els nois a assaonar el cuir. Que si continuem perdent els temps com fins ara, ens n'anem tots a la ruïna. Però què és això de tant xerrar? Aneu-vos-en a treballar. Hi ha molt per fer, hi ha coses per rentar. Podeu fregar i ensabonar, sabó no n'heu d'estalviar. Com ho haig de dir, com ho haig de demanar. No us veig semblant de fer res, no us veig gens inspirats. No sou a casa d'un marquès, no sé què heu deu pensar. Homes amb tanta mandra, dones amb tanta calma, joves amb tantes interès. Que van les balles del dragó, si no es patiu tot el sabó, la roba se'n perd i perd color. Per què no doblegueu llençols? Vull veure un carca pels genolls, vull veure que us agrada treballar. Però quina dona, quina creu! Si no acabeu, no supereu, a més que heu de feina i carrenyeu. Aneu assaonant les pells, encara sou les cervells. Segons si cap Maria bona fer. Vinga una mica per portem, si no t'estem no superem, però no les fas i vostres trobarem. Traguem la festa i acabem, quasi vostres buscarem, com cada nit darrere el magatzem. Aquesta roba no és promesa, avui no la completa. Tallem el cuiro i acabem, quan sigui pols que ens trobarem, com cada nit darrere el magatzem. On és el nervi del jovent? Fem-nos ben diferent, On és la sang de l'adolescent? més ben guardada que l'enteniment. La plaça renta s'enfusió, les carècies i els botons, alhora la llum i les cançons. Rentar, fregar i ensabonar, tallar, pulir i enquadernar, amb tanta feina no em podeu parar. No us veig semblant de fer res, no us veig gens inspirats. No sou a casa d'un marquès, no sé què us heu pensat. Homes amb tanta mandra, dones amb tanta calma, joves amb tantes interès. Freguem el temps i quadrem, tallem, pulim i ensabonem, però quan es faci pols que ens trobarem. Sabó,
Què fas, un petonet? Ai, fill, quin absurd! A qui estaves buscant? El meu germà? Mira que et poses pesat amb això del teu germà. És que no et deixa estar tranquil·la ni un moment. I tu què n'has de fer? Que no et faig feliç? Que no et faig un petó sempre que m'ho demanes? I doncs, fill, què més vols? Que no et toqui el cul, és això! Neus, no et deixa en pau ni un moment. Què vols? Toca'm el càntir. Vine a buscar tu. A ver. Ai, deixa'm. Que no m'estimes? Se t'agrada més el meu germà, Mira que et poses pesat. Si veig que et torna a posar una mà a sobre... I tocant-me a mi? Quines coses de dir. Pobret, ets un bon noi. Que no et faig feliç. Que no tinc al teu costat sempre que m'ho demanes. I doncs, fill, què més vols? Doncs vull que siguis meva i de ningú més. I que ens casem. Ai, soc massa jove per pensar en casons. A més, els oncles volen que em casi amb un senyor que un Déu mana. Si no, s'hi puc donar contrària amb tot el que fan per mi. I aleshores què serà de nosaltres? Ben juro, amor meu, que em casi amb que em casi tu, seguiràs sent el meu barri. I tu també. Sé que vosaltres m'estimo més. No s'assemblen de res, tot i que som germans. Si l'un fa massa curt, l'altre fa massa llarg. Un és un tros de pa, l'altre és com la tinya. Ai. Un és un pobre conillet, l'altre és una espècie d'animal. Amb un amor tranquil·let, amb l'altre és una bacanal. No sé a qui dels dos s'estima més, però hauria de ser el fill. Qui li dona tendresa, vingar de cançonetes, qui li fa poesia se'n perd. No sé qui dels dos s'estima més, però hauria de ser fill. Qui gradua les estrelles d'una revolada, no fa posar vermella i no fa de besades. Qui pot matar per ella? Perquè voleu que triï entre tots dos, si sou com aigua i foc, blanc i negre, dia i nit. Perquè haig de dir que no, quedar-me sense res, si podríem seguir-me aquest joc de tres. Joc de tres. Nosaltres dos, sí, tots tres. No són tres els pilars de la Santa Mare Església. Per en mare i els pensant. Eren tres els rics mags a l'Orient, menciones blat i Baltasar. Si el número és bo per les coses més santes, també ha de ser bo per jugar sota les mantes. Els fallers i els horts, els racons i els llençols, a les cambres dels prínceps, els palaus dels senyors. De l'una a l'altra banda d'aquest món miserable, tres aixecadors buscant la vida amable. Els tres pot ser una bona família, no ho veig gaire clar, ens revertim els dies. Els avantatges de ser tres Són triples, ningú no es queda sense el que desitja. que camina per ella, ningú no s'avorreix. Buscant-se, proveu el joc de set, que ningú es quedi sense amor en aquesta casa. I si trobem algú que vulgui fer més broma, trobem el joc de dotze. No són més els
que el 2 i el 25 més que el 16 i no la muntarem el dia que en siguem 30. No us feu mala sang amb les coses d'amor. Siguem 3, 4 o 12, cadascú té el seu nombre. No hi ha límits ni màxims, si tothom feu que vol. Prendre un curs, 2 amb 2, siguem 10, 20 o 30. No caldran les empentes, tot serà molt millor. Obrim els horitzons i deixem les fronteres, els problemes enrere, que pot més serem. Qui sóc? Deixa'm estar. Ai, per què sóc tan severa amb aquesta neboda que us he estimat tant? Bé, prou que ho saps. Que potser no vaig saber complaure'ls? No continuï jugant amb mi, neta, per l'amor de Déu. Allò va passar perquè Per què? el dimoni s'hi va posar pel mig, però no passarà mai més. No trobo que fins a la glòria del cel fos cosa d'alt. Dimoni, D'aquí sí no. no ho sé. Feia molta calor. Tota la casa estava impregnada amb la punyetera olor dels tarongers en flor. Sembla que encara l'estic olorant. Vaig sentir veus a la teva habitació. Eres tu, que somiaves en veu alta. Et vas despertar esbarant. El cor et feia patim, patam, com un cavallet. Era la vostra proximitat que em feia saltar el cor. No pas amb els seus. Jo vaig ullar de tranquil·litzar-te com una nena espantada. Doncs no ho vàreu aconseguir. Cada cop em torbava més i més el vostre net. La suor de la vostra vida, l'escriptor de les vostres mans. Jo em vaig deixar anar com un noi per l'emoció del moment. No va ser pas l'emoció, sinó les meves mans. Us van atraure som meu i damunt. Escolta, va més que una vegada que una reina assumpta. No. A vos us va agradar? No. Ah, no vaig saber complaure amb la meva innocència de nen els vostres desits d'home? No. Aleshores, per què vareu tornar pocs dies després al meu llit? Altre cop al dimoni? I vas pujar de peus. Però ara estic previngut contra les teves mans. Diuen que el n'hi ha 2 i a 3? Què diria la teva tia si ho sabés? No tingueu por. Dorm com una soca fins que resulta el sol, els seus roms al sento des de la meva cama. A vos, en canvi, sento com us regireu inquiet tota la nit. Sóc jo, potser, qui us treu el son. Què sóc jo per vos? Tu ets la més preciosa i inabastable il·lusió de la meva vida. Sembla mentida que sent tan llest emboliqueu tant les coses. El meu amor, la meva pell els meus petons. Em voleu fer creure que tot això no és més que una il·lusió. I un bé negre. Una miqueta.
qui s'ha enamorat de la nostra neboda i diu que té el somriure més seductor de tot València. No, ni m'importa. Me n'acabo d'assabentar al riu. Tant se me'n donen les merderies de les teves amigues. Ah, molt bé, doncs sí, molt bé. I vosaltres què feu? Altre cop amb les noies? Vinga, tothom a fer la seva feina. Ai, senyor, aquesta casa és un campi qui pugui. Esclar, com que l'amo tant li fan naps com cols, perquè és un dels sasses. Em deies alguna cosa? Sí, et deia que ets un dels sasses. Ah, fotés. Però, que mossegues? No penses que m'espira? Què li deies ahir nit al vespre? No n'has de parlar, a més, no és tan gran. Mira, deixa fora això del més amà perquè és un balau. Però si també mereixes el vell et mato. No em diràs que també tens celos del teu propi pare. Fins de la meva ombra en tinc. Jesús! Ah, què vas? A la cuina, a buscar l'Anna. A rentar-me les mans. Al pati hi ha una galleda amb aigua. Tu què et creus? Que ets un gat de galliner? Sí, perquè tu només ets un capó. I tu, cabell. Jo, un cabell? Per què? Per les banyes. Banyes? Ai, ai, No esteu treballant per tingui un mes. Què passa ara? Llibres? Veus, si són els meus llibres. Diana, el Patricuelo. Aquest és el respecte que us mereix l'obra del vostre pare. I aquest que te'l pare? Ai, m'ha despertat. Qui pot ser? Anna, vés a veure qui truca. És el secretari de la senyora Vileina. Si em fessis més cas, en lloc de tenir el nas tot el dia ficat dins el teu paperat, ara no te n'estranyaries tant. A veure, nena, mira si ho arregles. Mira. Au, una mica. Patina. Mossega't els llavis, que se't posin ben vermells. Així. I aquella que és el llavis de benvinguda. I jo? Sí, tu. Que figures amable, molt amable. I sobretot somriu. No deixis de somriure en cap moment. Així? No. Així. Fem esperar més. A veure. Vosaltres, que li heu de l'armari, el ferro de plata i els cobres de vidre. I vosaltres porteu-li a l'amo la seva casaca nova. Què ve tot això? Sí, tot això ve que en aquest moment la fortuna està entrant per la porta de casa teva. Si no t'expliques millor. Sí, ja, ara t'ho explicaré. Però calla, toma. Aquí, excel·lència, segui a l'ombra. gràcies, noia. Com li sembla el senyor secretari que s'ha enamorat de la nostra neboda? Si és un paio de crec i sagrós. Si no, jove no, que no ho és. Però en canvi és noble, ric i viu. I et pot fer ingressar a la confraria de la Santa Sang que li fa tanta il·lusió. I què dirà la nena? Oh, ni piu, pobra d'ella. Ja ens ha dut prou problemes amb les seves coqueteries. Avisaré que sou aquí. No, no hi ha pressa. La teva presència i el teu somriure encisador són un regal per la meva vista. Una cosa, excel·lència. Va, a veure si em fas quedar bé, Això d'enraonar se't dona molt bé. I sobretot no piquis la porta, ja saps com és, va. I vosaltres, va, ajudeu a resar Sant Fulgenci perquè tot surti bé, xonoteu-vos. Estàs molt bé. Sant Fulgenci, traït, concediu als pecadors. El consol dels teus dolors i la gràcia de l'oblit. Molt bé. Benvingut, excel·lència. Ah, Joan Timoneda. Amic meu. Que portin el vi més fort perquè es refresqui el senyor secretari. A les seves ordres. Ah, graciosa criatura. Una joia. Exacte, una joia. Veig que els anys que us han fet perdre el gust per les xicotes boniques. Va, no exagereu. Si tot just he fet... Va. Parat un home és el del seu cor. Certament, i el meu jove i ballarí com el Torrollet. Oh, no. Les cames, veieu, ja són figues d'un altre país. La humitat del nostre clima. Això, la humitat.
molt gracioses, oi? Les teves amiguetes. Només aprenentes, senyor secretari. Doncs estic segur que dependran molt aviat. I tu, Dolça Dollar, que no veus amb nosaltres? No l'ha tastat mai, oi? No, és una nena innocent. Esclar que per vos bé faria una excepció. Fes-la, t'ho prego. Aquesta és una ocasió molt especial. Ui, a mi se li ha mullat la regatera. Caram, un saget. La podeu posar a les negres, senyor secretari. Me'n puc anar? Sí, no hi ha altre remei. Gràcies. Rosella? Donzellíssima! I d'un cantor que treu la veu. Amb tanta virtut. Estic segur que hi ha molts bordegassos que les obren. I ara, no m'hi agraden els benets. Molt bé. Demostra-te disseny. Doncs si la veiéssiu amb el vestit nou que s'hi fa recents. Com és? Vinc per davant. Però fins aquí. No és que per darrere. Ai, digueu-me com és per darrere. Ai, quin titet! Per cert, i parlant de les festes, estic segur que l'obra que representarem aquest any entusiasmarà la senyora Pirri. Sí. Però és molt cara. No potser voleu buidar les nostres arques. Tot és poc quan es tracta d'honorar la molt honorable confraria de la Santa Sang. Per cert, a la qual hauríeu de pertànyer. No mereix tal honor. Però si sol·licités la vostra admissió, un cavaller de la noblesa. En fi, I tant, senyor secretari. en fi, que són molts diners, però què hi farem? Que portin més vi pel senyor secretari. No facis calla. Us serveixo, excel·lència? No, gràcies, no. Se va tallar la set. No. Doncs aneu. Vull oferir al senyor secretari la nostra llar humil. Aquí, tot és a disposició del senyor secretari. Tot. En aquest moment em caic el meu arbre. Tot. Us faré una confidència. D'ençà que va morir la meva senyora esposa, em trobo molt sol al meu palau. El fred que se sent en una cambra tan gran. I un llit tan ample. Ai, doncs Joan, us sou allà, com us envejo la companyia d'una dona tècnica i graciosa com la vostra. Doncs us la cedeixo molt de gust. Ai, que broma. Per ser pensat que jove alegre i virtuosa. Seria com un braser encès que donaria escalfor a tota la casa. Un braser de No. papà. I el llit. Ai, jo sí que ho entenc, el llit. Ja hem trobat aquesta feliç personeta. La vostra nebota. La nostra Anna. Quina sorpresa! Quina sorpresa tan inesperada. Que potser no us agrada. Ben al contrari, senyor secretari, és un honor immens. Ui, però la trobarem tan a faltar. El vostre marit el poden consolar Què? els confrares de la Santa Sang. Ah. Però que vos el nou safareig que us faré construir al vostre pati. Ai, però i els meus fills, pobrets? I les aprenentes i els aprenents? Però hi sabeu, Fins i tot els animals del corral la lliuraran. Això per no parlar del gat. No, ja trobarem alguna coseta per consolar-vos a tots. I ara bevem. Bevem Això. per la salut de la vostra encantadora nebota. Senyor secretari. Salut! Salut. I quan teniu pensat que sigui la boda? Quina boda? Que no us hi penseu casar. Senyora! No puc contraure un nou matrimoni els pocs mesos de quedar-me viu. La meva alta posició m'obliga a guardar un dol llarg i rigorós que també la vostra neboda, al meu costat, haurà de respectar. I que clar, A veure si ho entenc.
potser preteneu amistançar-vos amb aquesta criatura innocent? Cada tot, heu pres la meva neboda per un pecador? Quines coses ha dit, senyor? Compte amb aquesta llengua que I tu ets un ambiciós que vendries el trànim al diable per tal del tren d'aquesta ditjosa companyia. A veure, un moment. Senyor secretari. Mireu, senyor secretari, jo tota la meva vida he rentat al riu. Així que aquest cony de safreig us el podeu fotre a buscar, digue'm. no li feu cas, excel·lència. Però, estimada senyora, mai no entraria al servei de casa meva una jove que no fos digna i respectable. Si la prengués per un puta la gaire xacabull. Mai no us ho havia proposat. A més, que un personatge de llinatge gaudeixi dels encants d'una joveneta del poble. Forma part de la tradició més noble de la nostra noble pàtria. No hi estareu pas en contra vos de les nostres sagrades tradicions. Clar, no? Ja des de temps immemorial era un senyal de distinció que les donzelles de la plebe fossin ofertes al Senyor. Ja des de temps immemorial és un regal i un gran honor ser destinada a consolar les nits i els dies del Senyor. Que el dret de cuixa és un costum, com ho pot ser la comunió. I doncs, si sempre ha estat així, és ben sagrada tradició. Sagrada tradició, sagrada tradició, sagrada tradició. Ja des de temps immemorial, per a la vostra protecció, tot el que és vostre heu de lliurar al vostre bon i gran senyor. Cal que lliureu el bo i millor, aquell de gust i amb distinció. Que lliureu la direcció al vostre benvolgut senyor. No només és el Vaticà qui concedeix portar l'honor, també el concedeix el rei i fins i tot l'emperador. Sagrada tradició, sagrada tradició, sagrada tradició. Si fills bastards us vol deixar, no li diguéssiu mai que no. És una prova d'unitat del vostre volgut senyor. Sagrada tradició, sagrada tradició, sagrada tradició. A vos, senyora, no es fan mal les cames? No. Mal aquí la panxa de conill. Una mica que canvia el temps, posa bastant aigua al genoll. Absolutat de València. No hi és possible, no hi ha por. Doncs, esclar que ben mirat, oi? Si us comprometeu a casar-vos i un cop haurà transcorregut el dol... Però, estimada senyora, un cavaller de la meva posició, casar-se amb una entretinguda, no. Ni la virreina ni el patriarca no ho aprovarien mai. I doncs, deixeu-nos, si més no, parlar amb la noia. Ah, no, una darrera precisió. Qui representarà la vostra obra? La nostra família, com sempre. Doncs escogueu-ne la vostra neboda. Què diria la gent? Si veia una persona del meu servei, ben cabrioles i gestos obscens per l'escenari. No, feu un viatge, no. Gràcies. Mai d'aquestes coses, no.
No, ni jo ho No, havia aquest permès. seure no us ho segueixo pas, perquè ens seuríem a la virreina. A mi i a tota la cort. Ai, gràcies per poder. Us millorin les cames, senyor secretari. Quin s'ha pres aquest fill de la gran... I què podem fer, Isabel? El que fem les bugaderes quan ens diuen el nom del port. Fotre-li un bon mastegot al cap amb la tala de ricanda. Si tu tens més talent que tots aquests pixabolits, i ets més maco i més ben plantat, i llegeixes i escrius, i ets conegut a València i fins i tot a fora. Ha de ser d'Oliver Armani, el Vicent. Sí, jo hauria lluitat amb els llauradors de les Germanies quan van fer la revolució. No tenim més remei que doblegar l'espinada d'una manera submissa perquè no creguin que volem ser igual que ells. Seguir-los a les processons, cuinar, aguantar-los l'orinal i dir-los que fa olor a floretes. Felicitar-los quan violen les nostres noies com si ells haguessin inventat l'amor. I en canvi, hem d'envilir-nos com a miserables per guanyar amb brivallades un dret a l'honradesa. Però per què plores? De ràbia. Vam educar la neboda per casar-la amb un cavaller de sang, no per posar a to a un vell decrèpit. Sabràs. Però, Isabel, Sí, saps que no desitges el meu cos com quan em perseguies el riu. Però ara et necessito. Ho sento tan poca cosa. Vull estrènyer entre els meus braços això tan gran, que tinc tant a i per què fins ara? L'únic que em consola és pensar que li entregarem la verge més poteta de tot el regne. Però, saps que... A mi de nit se'm topa el nas, per això ronco. Però en les orelles, no. Soc valenciana i a molta honra, però et juro que no m'estic a la lluna de València. Ho veus? Aquesta és una de les poques satisfaccions que ens permet. Vam fotre'ns amb ells amb les nostres trampes. Encara em estimes. Clar que sí. Em fas molt feliç. Anna, Vicent, Baptista, nois, noies, veniu tots cap aquí. Ara que estem treballant, Vaja! Estàs enfurismada. No, filla meva, tot el contrari. Penso que hem de gaudir de la vida, encara que sigui d'una manera diferent. Què voleu dir? Doncs que ja n'hi ha prou de treballar per avui. I no feu aquesta cara. Avui no treballem més. Avui farem una festa per despedir la nostra Anna. sí, una Prou, deixa'm estar. No, jo l'he d'anar. Ja t'ho explicaré després. Ara cantem i ballem per celebrar que encara hi som tots a casa. Triem avui, que la vida prou s'encarregarà de fer-nos plorar demà. Signorina, signorona, signorina, fes pacifico. Signorona, signorona, signorina, fes pacifico. Els problemes no em parlis, no existeixen al meu món. Siga festa, siga somni, siga vida, fes pacifico. Siga ritme, siga jazz, siga vida, fes pacifico. Siga rosa, siga lluna, siga vida, fes pacifico. Els problemes no me'n parlis, no existeixen al meu món. Siga festa, siga somni, siga vida, fes pacifico. Fes pacifico. Siga.
Senyores i senyors, bona nit, molt bona nit. Però em sembla que ja us havia trucat abans. Perdoneu-me, és que estic molt nerviós. Bé, tots els autors de teatre ens posem molt nerviosos quan hem de representar una comèdia per primera vegada. I avui és l'assaig general. Pitjor. I quin munt de problemes. El primer, la meva dona. Hem d'assajar diumenges perquè diu que els dies feiners és perdre el temps. Ja sabeu com és. I després, lo de la meva neboda. El senyor secretari li ha prohibit que pugi a un escenari. I esclar, he hagut de buscar algú altre, i mil coses més. Però anem a començar, si no, no acabarem mai. Nois, a punt, preparats, tots? Sí? Bé, doncs... Endavant! Són dos prínceps de Gandia que se'n van a Alacant. Convidats per la virreina a una festa calat. En les armes són invictes, no en fa tot cap combat. Però mentrestant, els han ben enganyat. De què serveix ser nobles i ignorants cap fidelitat? No s'hi va baixar les defenses quan temps no van acordar. Amb la mort s'hi va de sempre pot rebre un bon ensurt. Amb les dones No te n'adones fins que acabes fotut amb el cap ben banyut. Destinada a la que trobaran, et posaran a la carn. pobres prínceps de Gandia que han quedat desgraçats. Ara volten per la vila amb el cor destrossat. Fins que l'àngel i una tatxa han vingut a volar. Bon cavaller, m'aixequeu la moral. De què us serveix ser jove si heu perdut la felicitat? Déu nostre Senyor, no vol veure així tan justícia acabat. Diu que us suggerim completament per la soledat. Una dona es va convertir-la dia sí dia no, ara tota d'això. Fins i tot pot ser molt més divertit, no tres en un mateix dia. Quines coses has de fer si et poden balles, balles. Com les dones mai no et pot anar bé, t'enganyen sempre, sempre. Els primers 2 anys van ser molt feliços. Tot eren festes petonets. Ai, com us estimo! Però un dia va venir un torero a la ciutat i era cau crida, crida. Jo us estimaria de veure si em doneu poca vida. Jo us orgullosi de des de Sí, dimoni i cap. Senyor, que en tinc nostre
Això és una immoralitat. Té molta raó la senyora. Tu calla. I tu també, si pot. A València no pot passar mai una cosa així. Això va passar fa molt de temps i en un altre país. Ho he situat a Gandia per fer-ho més entenidor. Doncs per això, quines ganes de remenar la roba bruta, que a més no és nostra. Bé, continuem. Sisplau. Perquè, clar, que... Anem per aquí. Un moment, Va. I ara veureu com de nits ella enganyava els seus marits. Avui li toca l'altre, amor meu. Ostres! Oh, sí, avui li toca l'altre, senyor. Aquesta nit sent joves que els partits com la llibertat. Sos marits és molt avorrit si no els tens allò més encertat. Sempre els prínceps dormen tant damunt, ell els ha portat. El torero, la marinero, que li posa de nit per la línia de tir. Amb les dones va desitjar rebut, sempre s'ha fet a passió. Corre de l'home que se'n passa. No sé que et posen tanta traça, aquesta femenina raça. Prínceps de València, vigileu, si no veu em calareu. A mi aquestes històries teves tan porques no m'agraden gens ni mica. No, espera, dona. Espera. Espera. Encara falta el final. No, a mi no hi comptis per interpretar aquestes poques soldades. I vosaltres no què fareu? No, alegria i sobretot rialla, molta rialla. Ah, sí? I per què se'n sols hem de riure? Doncs perquè això és com una festa. És com el ball d'un copit de noces, entens? No, senyor. Sí, dona. Les bodes són alegres, la gent està contents, canten, ballen, que potser no et sentiràs feliç d'un dia que et casis. Ui, si no estaré de contenta el dia que torni el meu tonet de les Índies i ens puguem casar. Tants anys separats, sabeu? I el meu tonet és tan enlloc que així que em veurà, que me la marca. És el tonet, el meu tonet, per entretenir-se amb ballaruques. Escolta, val més que deixis el teu tonet. Que deixi jo el meu tonet? Abans em menjo una sola. De moment, dona. Això és com un casament. Sí, amb 3 nuvis, oi? I d'aquesta porqueria, digueu-vos un casament. No rondinis més. Els novi que s'han de fer que els diguin. D'això res, Que jo soc aquí perquè m'ho ha demanat el senyor secretari. El senyor secretari? Sí, el senyor secretari. I jo, el senyor secretari, no puc negar-li res, esclar. Però no penso tolerar que em prenguin pel braçó, que les còmiques estan molt mal vistes. I jo les enterraré sagrat, I jo tinc la meva pròpia professió. Ho sé. Prostituta. Ja ho sé, dic així. Ja sé que no sembla gairebé res, però si jo us expliqués els personatges de la cort i de l'arquebisbat que han passat pel meu llit, us quedaríeu bocabadats. Sí, el senyor secretari, sense anar més lluny, de que la vostra neboda n'és la protegida. Tant si és atenta. I per cert, que no m'ha donat poca feina l'home, sabeu? Perquè confiança us diré que és una home d'allò que és difícil. Deixes els romanços i fes el que jo et mani. Igual s'ho fem tots 3. Sí, en la ficció, dona. No, senyor, ni en aquest lloc que dieu, ni en cap altre, però què us estem pensant de mi? Soc verge. Verge? Verge? Amb l'ofici que tens? De què us estranyeu? Hi ha moltes maneres de fer feliços els homes. Però la meva virtut... La meva virtut la guardo sencereta per quan torni el meu tonet, perquè si no me la trobés em mataria! Deixeu-la! Que quarts alegries! Mireu que la cànica em mata. No, si sé que tota la nena, princesa! Què passa? Mira! Brocat italià delicadíssim! Vicent, que no li diu res a l'Anna. Digues, cosina, quantes nits al secretari t'ha costat aquest vestit que portes? A la
mantilles i llençols de fil al llit. I després, Res més. res de res. Res. Ai, tieta, si sabéssiu com enyoro aquesta casa. Aquesta és la cura. Sí, ha vingut per signar l'obra al paper que havia fet. Sí. Això, senyora, és un honor. Vinga, què feu aquí parats? Porteu una cadira per l'Anna. Sí, i no. Sí. No, gràcies, estic empenjada. Som tots tan amables. Anem a dir, digue, el senyor secretari. I jo de fet un joiet vell de Florència i dels més per vendre'ls a les dones de la cort! Baixeu-me. Una cinta per vos, tieta. De ras francès. I pel que fa a la cotxeria, demà es reuneixen. I la virreina, persona, apadrinarà la vostra admissió. Què m'enteneix, filla meva? Ets maria. Però com vols que no ho sigui amb totes aquestes meravelles que explica? No sé, m'ha semblat veure-li un nombre de tristesa a les nines dels ulls. Esclar que sóc feliç. A la tieta li regalen cintes de ras. A vos, la medalla de la Santa Sang. El Vicent vendrà els seus llibres. I a l'Orquisme, les seves capses de pell de Florència. Què us en dona tots el que els passi a les nines dels meus ulls? Això no és veritat. Ho vam fer tot pel teu bé, Anna. Tieta, vull parlar amb aquella noia. Potser ella em pugui ajudar. Aquesta deu saber moltes coses de la vida. Vinga, què feu aquí? Que no veieu que va, ajuda'm, ja tinc les cames per al senyor secretari. Comprenc el vostre turbament, senyora. Aquest palau és tan gran i tan fos. I tan fred. Sí, i aquell llit tan trist que sembla un cadafal. Pel que m'han dit, vos el coneixeu bé. Ui, de memòria. Vostè em podria dibuixar el Tomàs sense dir. No és que el senyor secretari sigui un plat de gust per cap dona. Però a una li han encarregat una feina. I mira, i quan no hi ha cap resultat, és que em sento menyspreada, humillada i inútil. Sabíeu que l'esposa del senyor secretari se'n va anar a l'altre món amb totes les seves cosetes per estrenar? Sí, tant que sí! Sovint era ella qui em cridava perquè ocupés el seu lloc en el llit. Sí. I sabeu què feia mentrestant? Passava l'estona a la capella del palau. Algunes criatures feia tot. Era una gran dama. És que estic desesperada. Cada dia està més fred, més prim, més tou, més prou. Mateix jo, i apassionada. I si sabéssiu els disbarats que somio cada nit i les cremors que sento per tot el cos. Ah, i creieu que a mi no em costa mantenir-me verge pel meu tonet? Però tu? Verge! Sí, perquè per casa meva hi passa de tot. I hi ha certs homes que semblen el diable en persona. Però una se fa com pot i... Ai, no t'entenc. Però senyora, també està acostumada a posar la cistelleta i au, us l'omplint de floretes, oi? Doncs amb el senyor secretari no n'hi ha prou amb això. Dóna'm un consell. No ho posaria mai. T'ho demano. T'ho prego. Què passa aquí? Aquesta burra que se li ha escapat el riure i ens ha encomanat de coses. Però què estàveu escoltant? Esclar, Doncs fora. no, deixes escoltar el seu consell. A totes ens vindrà bé. Vinga, vindrà bé. I ara escolteu amb molta atenció perquè ho sé... No, gairebé tot sobre l'amor. Sap que més d'una vegada us ho haureu preguntat. Per què els homes els agrada tant anar als bordells? Sí, per què? Que potser no tenen prou pel que els fan les seves dones? No. Oh, no. No.
a tots els homes passant les hores en un bordell. Per què no poden les seves dones passar les hores al costat d'ells? Perquè les dones són virtuoses i amb els marits no hi ha castedat. No els interessi, no els decideixi estar-se a casa i a fer bondat. Els homes sempre són culpables de tot i això. Perquè els agrada a tots els homes gastar-se els quartos en un bordell. Primers ministres, prínceps i bisbes, del més desperta, més passadet. Si els fan la feina, que els fan patxoca, i si el gató es no està calent, no hi ha butxaca, més entusiasta, que la dels homes en un bordell. I pagats amb elegància. Tenen raó, només una dona d'un bordell pot fer-li una bona feina a un home. No, passar la dona que feliç l'home que desitgi o que li mereixi. Ai, sí, digues, i ell també. Mentir. Si no li cobres, si no l'estimes, però t'interessa que estigui bé. Vés-te'n la tendre, digues mentides, digues que fer tot és diferent. Treu-te la roba, amb comptes, fes que vagi desesperat. I quan estiguis ben despullada, li dius que ho sents, però te'n n'has d'anar. Sí, és això, és així. Això no falla, som com canalla, és com jugar amb ell i amagar. Si s'alcancen, sempre s'ho empassen, l'espera els deixa tenir un serè. O sigui, que primer li he de dir que no. Exactament, precisament. Un no ben dit és una bona immersió. Després potser, si et sembla bé, el dus al llit i li dius que no. De cap manera no ho entén res, no s'ho pot mai per molt home. I li escolta. Si posis monja, o posis verge, o no volguessis anar més lluny. Deixa'l cobrir, deixa'l cobrar, fins que la força s'haurà d'acabar. És a dir, que ni sí ni no. Exactament, i que s'ho faci tot sol, que això també ens agrada molt als homes. I tu et quedes d'allò més descansada. Si tens un home, t'integrares, si t'insinues i el fas patir. Les cortesanes, les amenaces, les bareses, el trauran mai del nostre llit. Digues que no, digues que sí, que el faràs l'home més feliç. Per tu. Senyora, les vostres mans seran miraculoses, sí, si podeu pujar de peus. I ara me n'haig d'anar, s'està fent de nit. I a aquesta hora tots els homes són com ratapinyades. Sí, així que es pon el sol venen tots alhora. Aneu amb ells. Adéu, cura. Ho facis bé. Senyora, tu no és una viciosa. Dona, volia dir
i després, quan acabis la feina. És que amb l'arribada de la primavera, sabeu, una vegada com que us assemblaria vos si cada 10 minuts truqués a la vostra porta un home diferent. Una mica de respecte, filla. El llibre del senyor secretari. I el teu junyer. Bé, demana el permís al senyor secretari per brodar el seu escut en aquest escut. I tu, Vicent? No tens res a demanar? El que jo vull no m'ho donarà pas. Qui sap? El senyor secretari és molt influent. Doncs jo voldria ocupar el lloc del secretari. Pinta de què? I jo també. Hi ha una gran diferència entre tu i jo i germà. Tu acceptaries que el vell et seguís al seu lloc i encara li donaries les gràcies. Jo, en canvi, i arrencar-li per la força, llançar-lo després per la finestra i trencar-li tots els seus maleïts. No patis, si no vols acabar la presó. No patiu. Això no passarà. On vas? Una mica de gust. Digue'm tot. No, tu quedes. Ja l'acompanyo jo, la meua. Quan necessiti de la vostra companyia, tieta, jo mateix us la demanaré. Oh, i no. Nen, vine amb mi, va. Sí, mama. De revits. Pare, quan éreu jove i anàveu rere la mare, no patíeu el sofriment dels celos? Suposo, però i tant no recordo. Doncs jo, quan em sento gelós, se'm posa un dolor aquí, com si em burxessin amb un ferro i ho diu tots els homes que la toquen. I a ella, encara que l'estimo més que res del món, si pogués l'escanyaria. No em grates. S'assumiu de dia i de nit. Però vos no podeu entendre perquè sou gran. No tant? No tant? El que faig ben bé deveu tenir 40 anys. Jo també som 1000 vegades, com tu, però molts impossibles. El que passa és que la meva edat, els somnis són més. I quantes per feu? Doncs m'arronso al meu racó del llit i em tapo les orelles per no sentir el ronc de ta mare. I torneu a dormir-vos? Jo no podria. Tu almenys no t'has de tapar les orelles. Pare, penseu de vegades en el mar? Jo sí, molt sovint. Sabeu el que m'agrada més del mar? Que no té camins. Que tot ell és un camí per on pots arribar a tot arreu del món. O enlloc, molt sincer. Quan composo els vostres relats a la impremta, envejo aquests herois que embarquen amb la dona estimada i cap a terres remotes. Oh! Traïdor! I on aniria? No ho sé. A qualsevol lloc, mentre fos ben lluny d'aquí. Bé. Mira, l'endemà de casar-nos, que ara jo vam anar al grau dels meus. No que sigui volta la terra, puja la sorra, amb els peus sentats a les zones. Ta mare, com sempre, no va parar de xerrar. Sobre el preu del peix, la grandària dels vaixells, el nombre de veles que duien. Jo tenia la vista fixa en l'horitzó, amb el desig de creuar-lo, per saber què hi havia a l'altra banda. Què no ho vareu fer? Acabava de casar-me. Havia de treballar. Els fills que Déu ens enviés. Però a partir d'aquella tarda vaig començar a escriure. Doncs jo no m'hauria conformat amb uns fulls de paper i un quartar de tinta. Jo l'havia creuat com fos. Doncs t'hauries de tombar més enllà. Perquè no hi ha horitzons, ni cap línia. Tot és dins dels nostres ulls. I per molt que navegui, sempre hi ha un més enllà que se'n escapa. Jo hi arribaré algun dia, per més lluny que sigui. Això només són idees. Molt més enllà hi ha un altre món, enllà de l'horitzó. El mar és verd i el cel daurat, el té un altre color. Hi ha pluges de perles i la lluna plena, igual que una núvia tornera s'espera per fer-li un petó al sol. Hi ha una princesa en un castell, plorant en un racó. El vent atret els seus cabells i li fa una trena d'or. Encara és donzella i el rei la tancava. Igual que si fos prestera que espera el seu llibertador. I aquest puc ser jo! Vicent, fill meu,
aquesta cançó sonarà fa temps. Et penses que tens ales, que pots volar com els ocells, desafiar a tots els déus i fer l'amor amb les sirenes. Que els mirades malferits apaguen els tresors. Lluny de les mans dels enemics, el foc dels seus canons. Allà no hi ha guerres i no calen fronteres. Ni exèrcits, soldats, generals ni banderes que tapen el sol. Allà a l'horitzó, on neixen les cançons d'amor que canten els trobadors. Fill meu, vull que pensis un dia el teu pare, encegat entre somnis de glòria, va perdre una joia i vull demanar-te que si mai la trobes quan tornis o portis a casa la joia enyorada, la meva joventut. Així que he arribat a casa meva i he vist que li havia un home m'ha dit pura quina està passant una de grossa, però de molt grossa. Què? Com que la nostra clientela és tan distingida, oficials, dignataris, canonges, sí, doncs esclar, ells són els primers en assabentar-se. Aquesta aquí. Senyora Isabel, no us ho creureu pas. Tu, que és el teu germà, ja deu ser l'Anna ballant-la. A mi, deixeu-me en pau. Adéu-siau, senyora Cuca. Què? Ho explico o no ho explico? Perquè si no m'heu de fer cas, com me'n vaig. Ai, sí, filla, sí, explico. Doncs ha arribat el patriarca. Ha arribat el patriarca, senyora Palau, cridant que aquesta ciutat és com son boda i com Gomorra i Sodoma i Gomorra. sí, això. I que els funcionaris roben i que les dones ens n'anem en llit amb fills bé de gust. Home, això és un insult. I una falsedat. Potser me'n vaig al llit amb qui vull jo. No, senyora, no. Només amb els clients. Escolteu, senyora, vos us n'aneu al llit amb qui voleu. És més discreteta. Sí, però espereu cara de grossa, Si arriba el patriarca, s'asseu a la cadira de la senyora i diu que d'ara endavant aquí a València manarà ell i només ell. I la senyora? I tant us ho podeu imaginar. A la pobra dona li ha agafat un cobriment de cor que encara no he aconseguit reparar-la. Sí, però espereu que això no és tot, No, diu que tancaran tots els locals públics. Tots, menys les esglésies, esclar. És casa nostra, que em direu que fem xofers les pobres noies que hi treballem. I tu, Joan, què n'opines de tot això? Convents de fanatisme arreu d'Europa. Temo que s'han acabat els balls i els llibres. I els escriptors que defensen l'alegria de Déu. Que m'oblidava una altra cosa! Sabeu qui acompanyava el patriarca i aprovava tot el que deia l'altre? Qui? Ni més ni menys que el senyor secretari, que deu-li empolodir unes febres que el deixin faltat per sempre. Senyora, que allò no és un home, Allò és un mussol. Que bé que estic aquí amb els cosins dels nois, hola. Pobra filla meva. Però no t'amoïnis, que passi el que passi, tu sempre tindràs un lloc entre nosaltres. Però què ha de passar si aquest poca pena li fa ni que sigui un lleig d'així de no res a la senyora Anna que s'oblidi de comptar mai més amb mi, A veure, que l'escalfi sentia. Senyora! Ai, senyora! El mussol! Està baixant de fer vaig encara de començar. Vaig a rebre. I vosaltres aneu-vos aquí. No us moveu. L'assumpte és que segur que el nostre aquí no és només cosa nostra, sinó de tota la casa, de tota la ciutat. Poso assabentat de les grans novetats que gràcies a Déu del patriarca hi ha hagut aquesta nata palau. Què ha passat? Una cosa gran, Què ha passat? un miracle, De veritat, us ho puc
Surat, avui us han salvat a tots de la immoralitat. Moltes gràcies I del pecat pel que ens diu. és que no esteu contents. No, no, gaire no. Sereu lliures finalment. Què vol dir? Només sou esclaus. Esclaus aquí, Que el diable molt agraïts. us han fet un favor a partir d'ara tot allà. S'han acabat els saraus i els vestits escotats de colors escandalosos que estan portant aquesta ciutat a la perdició. I què serà dels joves? Què serà de València sense diversions? Sense el color negre de les nostres falleres? I els bancs, Immorals i les festes, a l'església avorrits. sou degenerats, no distingiu el bé del mal. I les dones, Sempre a casa, i els homes, a la feina, que això no és viure. que em feu riure. I prenc cap dimensió. La dona és una font de pecat i l'home s'hi amorra tant com pot. Tot això s'ha acabat a València. I els colors, Som pecat, verd o blanc, els pitjors. i el vermell. Sempre anireu vestits en roba fosca com el patriarca i com jo. Color negre! No! Color fosca! No! Veles negres! No! Veles fosques! No! Com haureu d'anar vestits així. Però els colors i les dones són un invent de Déu per atraure els homes. Veig que haurem de recordar-vos el que ha quedat escrit als llibres més sagrats. Creixeu-vos i prengueu-vos. No podem vestir-nos de color fosca. Les dones inciten a la luxúria. La Bíblia no diu res d'eliminar color. I viure sense sol. Això és una discausa. M'agrada el negre, només els teus cabells. Prou! Em posaré per tu els llavis verds. Això és intolerable. Ara farà la nit i els dits seran colors. Amades de la pell, que són els de l'amor. No, noi, sempre vestits i de negre. Doncs contra el fantasma, donem-li una lliçó. Fora fantasma, donem-li una lliçó. Fora fantasma. Fora fantasma. La llei és la llei. I s'obliga a clausurar els locals escandalosos i a vestir púdicament amb colors foscos. Cal obeir. Silenci! Deixeu parlar el senyor secretari. Però que potser prohibeix que sota el vestit negre siguin els enagos dels colors més tentadors. Ah, no? No! Ni prohibeix que amb la ventada voletegen les vostres faldilles i lluïu les vostres cuixes excitants. Què serà del nostre bordell? Tancat i barrat! Quasi per evitar l'escàndol, que és el pitjor dels pecats. Deixeu oberta la porta del darrere. Ningú no veurà qui entra. I qui pot esbrinar el que passa en una cambra o un paller si teniu la precaució de tancar les finestres? Tapeu-vos, doncs, amb roba negra i pengeu domassos foscos als balcons, que és el color del patriarca. Que ningú no podrà endevinar el color dels vostres actes. I això, senyoria, que vaig de vestir. A vos, senyora, l'hàbit de les adoratrius de Santa Filomena d'Antioquia us anirà d'allà més bé. Què diem? Jo, i qui hi ha més amunt que jo, hauríem amb molt bons ulls que Doñana romangués en aquesta casa fins que ho fes en el convent. No podeu obligar-me a una cosa així. D'altra banda, vaig dir que us la torno tal com la vaig rebre. Si us haig de situar, aquesta criatura és bastant matossera per segons quines coses. Senyor secretari, si jo us expliqué. Us esperen demà a les 10.
No convé. Sigueu puntuals. No ploreu, senyora. Ni us poseu trista, amiga meva. La mare superiora té un acord. I estic segur que no es negarà que us visiti la vostra cel·la per consolar-vos de tant en tant. Doncs jo us tancaré la porta als nas. No vull ser boja. Abans me'n vaig amb la pura a fer de puta. Molt d'aquí, jo amb tu. Veniu. Ens n'anirem totes tres a fer de puta. Senyor, quines coses em fa dir aquest home. Un ocellet entremaliat, la vostra neboda. Afortunadament, no sou un home de fe. Fidel als interessos del regne. Favor que em fa, vostra excel·lència. L'obra de teatre que prepareu per les festes, Tot és a punt. haureu de canviar-la. Això no és possible. S'obre talent per concebre una nova peça que mogui la devoció i el recolliment. No hi ha temps. Doncs també haureu de cremar tots aquests llibres llicenciosos que teniu aquí. Però només són contes per divertir la gent. Diversió és la mar de tots els vicis. Això serà la nostra ruïna. Salveu si de cas uns quants exemplars de la foguera i després, sense que ningú se n'assabenti, els fareu del cofret. Però què publicaré d'ara endavant? Vides de sants, novenes, bíbliques. No, la Bíblia no, és molt perillós. Això no ho comprarà ningú. El poble accepta sempre que li ofereixen. No us enganyeu. Vos no publiqueu el que vol el poble. És el poble el que acaba volent que vos publiqueu. Sobrevaloreu el meu treball. Us puc assegurar que posseeixi la impremta, el teatre o un altre invent semblant. Dominarà València. I vos dominareu sempre la impremta. Això espero. I el meu ingrés en la confraria. Ni us dubtieu. Un protegit de la virreina, amb els vostres llibres i les vostres farses. No sense comptar que tothom sap que una persona de la vostra família ha conviscut en concubinat escandalós amb un cavaller de la cort. Amb vos? Amb qui sigui! I mentre governi el patriarca, que Déu guardi molts anys, això no es pot perdonar. Comprenc. Però com a devots que sou de la Santa Sang, us satisfarà saber que les festes d'aquest any seran més fastuoses i esplèndides que mai. 3 processons, 2 tríoms, 4 novenes, i fins un solemne Tadeu cantat pels xantres de la catedral. I sobretot alegria. Molta alegria. Portaven de vos els seus bufons. Ara ho volen tot. La meva impremta, els meus llibres, tots vosaltres. Ara, potser sense fer venir aquesta situació podria ser més privilegiada que mai, els hi permetreu? És així. Què decideix tenir casa la vostra mare? I aclari altre cop la guerra de la Germania. Ben dit! Sí, ben dit, però ara les guerres no les podem fer com abans, a Sant i Fetge, perquè sempre ens tocava rebre els mateixos i sempre les guanyaven els més rics. Ara ens ho hem de manegar d'una altra manera. Què vol dir? Doncs que si ens volen deixar sense llibertat, almenys els joves, que la vagin a buscar allà on sigui. Què, Vicent? Pensaves anar-te'n sense dir-li adéu a la teva mare? Però vos ho sabíeu! He vist el farcell que t'has fet. I he posat unes quantes monedes d'or pel viatge. I on aniràs? El grau, pare, embarcant el primer vaixell que surti, vaig on vagi. Tu, vés a buscar l'Anna. I tu, tens un paquet amb un parell de vestits, no se'n pot anar, només pel que l'he posat aquesta noia. Isabel, vols explicar de què estàs treballant? Jo pregunto-s'ho a ell. Ells? Què voleu dir amb això d'ells? Filla, és que no tornaré a veure la tieta que els cosins llavors. Mira, deixa estar el teu oncle i abraça't aquí per toc. Tu no, poca solta! Vicent, doneu gràcies que em teniu a mi per posar una mica d'ordre en aquesta casa. Ens vols explicar d'una vegada? Molt senzill, que el Vicent se'n va i s'endú l'Anna Amb mi? Sí. Traieu-s'ho del cap, ni lligat amb cadenes m'aniria lloc amb aquest pendó. Cert! Sense caputxar per protocol. Fins i tot perquè hi vell, podrit i xejós. Sisplau, no m'ho recordis més! Un xel ridícul seràs tan cruel que la condemnaràs al convent per tota la vida. Tant me fa que se'n vagi al convent. Però no creus que aquesta noia mereix millor sort que la que li espera aquí?
siguis beneit, fill meu, que no veus que els altres es queden i tu te l'emportes. I per què se l'ha d'endur Vicent i no jo? Perquè tu ets més assenyat i no vols perdre el taller, oi? Ah, ara que ho dieu. Adéu, cosineta. Quan teu negre no és l'amo d'aquesta casa, doncs dona'ls la teva benedicció i que se'n vagi. Que Déu et beneix. Ella. Adéu, pare. Mai us oblidaré. Ell et farà. Mai. Sempre us estimaré. No et crec, però tu agraeix. Vinga, afanyeu-vos, que arribareu tard. Les naus salven del port, així que surt el sol. Està bé, però sapigueu que aquesta no li tornaré a dirigir la paraula en ma vida. I jo a tu. Passa. Ai, adéu, filla meva, adéu. Adéu. Au. Gràcies, pare. Que sigueu feliços. Adéu. Què? Queda't aquí. No t'he dit que passis. Ai, senyor, com els trobaré a faltar. Però que bonic és veure. Ui, però si s'estaven ballant. Tu no tens vist? Les parelles, com més es brallen, més s'estimen després quan fan les paus. Oi que sí, Joan? Sí. Oi que sí, noi? Bé, i què serà de nosaltres? M'has dit que he de canviar l'hora de teatre. Canviar l'hora de teatre. Això no l'han fet bé, eh? Ah, no, de cap manera. Representarem la mateixa. Però no ens ho permetran. Sí, home, sí. Tu tens prou imaginació per donar-li la volta i fer que tothom quedi content. Com no hi faci sortir un capellà. No és cap mala idea, un canonge o un bisbe. Sí, ja faré. Sembla que tinc raó. I si acabem repassant el rosari, molt millor. Ui, molt millor. Vinga, posa't a escriure. Un moment. I què passarà aquí quan ho sàpiga el secretari? Perquè això ha estat un rapte. Un rapte és un delicte molt gros. I nosaltres què hi tenim a veure? Senant, aprofitant la foscor de la nit, mentre tots dormien. I doncs què li diem si ens pregunta? Això, què hem de dir? Nosaltres, a la lluna de València. A València! Fins aquí l'admet, inventada o real. Encara que és possible que mai en traiguem l'aigua clara. Perquè la història l'acaben escrivint els intel·lectuals i aquests sempre estan al servei dels dos astres més poderosos. O el sol, que més escalfa, o la lluna de València. Farem el que ens vindrà de gust. Estem ben tips de tant patir, de tant disgust. I tots aquests senyors que es fumin les pregàries on els sembli bé. Els seus sermons i lleis aquí s'han acabat. A casa nostra podrà la llibertat. Així viurem mentre podrem, perquè demà qui sap què passarà. Si vols ballar, la lluna de València has de trobar. Si vols ballar, la lluna de València et portarà en un món diferent. Si vols aigua et donarem aigua bé. Ara endavant viurem la noia que he volgut, però si m'enganya acabaré sent un banyó. No tinguis tanta por i abraça'm perquè vull ser al teu costat. La cosineta se l'emporta el meu germà. Si el secretari sap quin sigui sermonà. Però senyor,
nosaltres els qui guardin roba els nostres no volem. Si vols ballar, la lluna de València has de trobar. Si vols ballar, la lluna de València et portarà en un món diferent. Si vols aigua, volar, aigua igualment. La Lluna de València, al Teatre Borràs de Barcelona. Si vols ballar, la lluna de València has de trobar. Si vols ballar, la lluna de València et portarà en un món diferent. Si vols aigua, donarem aiguardent. Si vols ballar, la lluna de València has de trobar. Si vols ballar,
La lluna de València et portarà en un món diferent. Si vols aigua, et donarem aiguardent. La lluna de València, al Teatre Borràs de Barcelona.